cada cop és més llarga la llista de veïns del Prat que detecten esquerdes a casa seva. Fins i tot alguns que fins ara no s'hi havien fixat, ara en troben després de revisar les façanes i els interiors de les seves vivendes. L'Associació de Veïns ha recomanat avui als afectats que omplin instàncies perquè l'Ajuntament li constin per escrit totes les afectacions. Les instàncies se sumen a les 14 denúncies que l'Ajuntament ja té sobre la taula. Hem començat ara a veure coses noves que no havíem vist i estem esperant que vinguin també a valorar-ho algun tècnic de l'Ajuntament i de les obres. L'Ajuntament del Prat, que des d'un principi ha atribuït les esquerdes a les obres de l'AVE, ha exigit avui un acord amb l'ADIF, l'administrador d'infraestructures ferroviàries, per crear una comissió d'experts independents que aclareixi les causes de les fissures. El regidor d'Urbanisme del Prat creu que no té sentit que cada part encarregui estudis per la seva banda. No porta el cas que ells facin un estudi, nosaltres fem un altre estudi i ens tinguem que debatre el que toca, i creiem que les dues parts ens posem d'acord ben aviat amb aquest tema, és que experts en aquestes matèries, especialistes, facin aquest estudi de forma ràpida i urgent. L'ADIF ha obert una investigació i ha encarregat un informe a l'empresa que construeix aquest tram de les vies de l'AVE. De totes maneres, ja han avançat que d'entrada no creuen que aquestes obres hagin causat cap dany als habitatges. El Partit Popular ha demanat avui que es paralitzin les obres de l'alta velocitat del Prat fins que no hi hagi informes que garanteixin la seguretat dels veïns. Els grups municipals de Convergència i Unió i el PP a l'Ajuntament de Barcelona han proposat avui que es replantegi el traçat de l'AVE per l'Eixample de la ciutat.